Principi ja està gravant. Si algú té algun inconvenient, doncs que això, pensar en tenir la càmera apagada per no sortir. I res, quan vulguis, Neus. Moltes gràcies. Deixarem, sí, després deixarem espai per temps, una mica de temps per preguntes, però sí que ens esperarem al final per fer-les. Val, gràcies, quan vulguis. Moltes gràcies i felicitats per la iniciativa. Em sembla molt important que els grups de recerca fem divulgació d'allò que s'investiga amb els diners públics del sistema de recerca, i més quan són temes tan sensibles i que afecten a tantes persones, com és, en el cas d'aquesta xerrada en particular, els trastorns mentals, sobre els quals, afortunadament, tenim cada dia més sensibilitat com a societat i hi ha una visibilitat molt més important. Hem guanyat molt en això. Ens falta molt encara per entendre d'on venen i per poder divulgar de forma correcta a la població quines són aquestes causes, que no és una tasca en absolut fàcil, donat que són problemes d'una extraordinària complexitat. I he volgut titular expressament aquesta xerrada "Són fruit de l'atzar genètic", perquè és quelcom que moltes vegades les persones afectades i els familiars es pregunten amb, doncs, moltíssim sentit. Em podeu confirmar si veieu les diapositives, sisplau? Si les veiem, encara no en mode presentació. Entesos. Ara sí, en mode presentació. Perfecte, molt bé. I el grup de recerca que jo coordino, doncs, ens dediquem justament a investigar sobre aquesta qüestió. Com deia, avui en dia hi ha una gran sensibilitat i és molt clar per tothom que la salut, i la salut mental en particular, és multifactorial. És a dir, no es pot entendre sense una interacció entre factors biològics, entre ells d'extraordinària importància els factors genètics, però també els factors socials, ambientals i psicològics. Cada cop les associacions d'afectats ens comenten que, i fins i tot els mitjans i els professionals, indiquen que moltes persones amb trastorns mentals estan extremadament preocupades, entre una preocupació alta o molt alta, per ser precisos, en el 25% de les persones afectades, estan preocupades per la possibilitat de transmetre la malaltia a la seva descendència, especialment aquelles que pateixen trastorns mentals greus com l'esquizofrènia. L'esquizofrènia és un dels trastorns on més s'ha estudiat la possibilitat d'unes bases genètiques, així com altres trastorns com el trastorn bipolar, l'autisme, el trastorn per dèficit d'atenció i molts altres, on es presumeix que la construcció del sistema nerviós es veuria determinada per factors genètics i que des de l'inici d'aquest desenvolupament del sistema nerviós hi hauria algunes disfuncions. Com podeu veure en aquesta figura, gairebé per la majoria de trastorns mentals coneguts hi ha un percentatge d'heretabilitat genètica. L'heretabilitat significa la contribució que tenen els gens en el risc d'expressar aquests trastorns mentals al llarg de la vida. Per als trastorns mentals que anomenem greus, és a dir, que tenen un possible impacte important en la vida de les persones, com és el trastorn bipolar, l'autisme, l'esquizofrènia, com podeu veure, les xifres d'heretabilitat es troben entorn d'un 80%. Aquesta gràfica, d'una forma molt visual, descriu com el risc, en aquest cas particularment d'esquizofrènia, es veu clarament afectat. No sé si veieu el meu cursor. Aquest 80%, que més o menys s'estima estadísticament a partir, bàsicament, dels estudis de bessons, com podeu veure, aquesta proporció varia moltíssim en funció del grau de parentesc i, per tant, del grau de percentatge de gens que compartim amb una persona afectada, en aquest cas, afectada d'esquizofrènia. Fixeu-vos, aquests percentatges reflecteixen els gens que compartim amb cosins, amb tiets, és a dir, amb familiars de segon grau,
de primer grau i, en el cas de la barra vermella, fixeu-vos que aquesta xifra augmenta d'una forma exponencial quan parlem de bessons que comparteixen el 100% dels seus gens, és a dir, els bessons que anomenem idèntics. En aquest cas, fixeu-vos que hi ha un salt molt important, fins i tot d'aquells bessons que són com els germans convencionals que comparteixen un 50% dels gens. Per tant, és evident que la contribució genètica està aportant molt més risc per patir aquest trastorn. Tot i això, ens podem preguntar, aquest 48%, podem veure el got mig buit o mig ple, és molt o és molt poc? Si ho mirem en relació a la població general, és evident que és moltíssim. El risc de patir esquizofrènia en la població general és un 1% i clarament va incrementant. Però, per altra part, també podem considerar que des del 48% fins al 100% de la capacitat d'explicar la variabilitat en el risc per aquest trastorn, queda un 52%, per dir-ho així, de variància per explicar per què una persona acabarà expressant aquest trastorn. Per tant, hi ha molts altres factors que no són explicats per aquesta contribució genètica. Fins ara us he parlat del que són càlculs basats en la genètica que anomenem conductual, és a dir, basada en l'associació entre famílies o els bessons. A partir de l'any 2001 es va publicar tota la seqüència del genoma humà a la revista Science, és a dir, es va poder començar una nova era que té com a objectiu entendre no només la proporció de risc, sinó quins són els gens específics, posant noms i cognoms, als gens que comporten aquest risc incrementat. Aquesta publicació va ser revolucionària perquè va descriure quants gens hi ha al nostre genoma, el genoma és el conjunt de tots els gens d'una espècie, on són i una mica què fan, tot i que com més s'estudia, més ens donem compte que hi ha molta part dels variants genètics que no sabem exactament quina funció tenen encara. Hi ha molt per conèixer. El que sí que es va poder conèixer d'una forma important és la variabilitat, que és el que ens interessa quan parlem de comportament i de malalties. És a dir, tots tenim els mateixos gens, per això som de la mateixa espècie, però en aquesta cadena que anomenem ADN, aquestes lletres, que es diuen nucleòtids, són individuals específiques en cada individu. I hi ha punts en els mateixos gens on cadascú de nosaltres pot haver heretat, diguem-ne, versions diferents pel mateix gen. Un exemple molt clar és que tots tenim un gen que codifica de quin color és la nostra retina. Però, clarament, tenim versions diferents, donat que tenim ulls de colors diferents. El mateix passaria pel que fa a com són els gens del nostre cervell, que, evidentment, seran les peces d'informació que permeten dissenyar funcions cerebrals importants per generar conductes, sentiments, emocions, pensaments que estan a la base del que és la personalitat i els trastorns mentals. Per tant, podem comptar a dia d'avui, des del punt de vista de la genètica molecular, quines variacions i fins i tot quantificar-les per entendre quan grau de risc té una persona vers un trastorn mental. Això és el que s'està intentant a dia d'avui. Dues conclusions molt importants que s'han extret d'aquests primers 20 anys d'estudis de genètica molecular. Una primera és que la susceptibilitat genètica al patiment mental està extremadament distribuïda a la població general, que és el que intenta reflectir a totes aquestes ratlles d'aquesta gràfica on estan expressats el nombre de gens que estan associats a un trastorn mental. I com podeu veure, hi ha moltes ratlles perquè hi ha una extraordinària distribució del risc. Cada una d'aquestes, és a dir, no hi ha pocs gens que confereixin un gran risc, com passaria en la genètica, per exemple, mendeliana clàssica d'algunes malalties on molt pocs gens expliquen que alguna persona tingui un trastorn, sinó que en els trastorns mentals
En la seva gran majoria, el risc estaria conferit per un molt ampli nombre de gens i aquests, cadascun, sembla contribuir un percentatge de risc molt petit. L'altra part d'aquesta primera conclusió és que els estudis genètics qüestionen la idea clàssica que prové de la medicina que, en realitat, els trastorns mentals els podem entendre des d'un prisma de malaltia biomèdica. És a dir, la idea de que hi hauria per cada categoria diagnòstica, trastorns esquizofrènics, trastorns bipolars, etcètera, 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 hi hauria unes causes genètiques molt definides. Aquesta especificitat costa molt de trobar en els estudis de genètica molecular. Més aviat el que es troba és que el risc genètic està compartit en una seva gran majoria entre diversos trastorns. Això no vol dir que hi hagi un petit nombre de gens que potser, si hi són en una determinada forma, suposen un risc molt incrementat i molt particularment afí per una determinada problemàtica, però en el seu conjunt més general sembla que aquest risc és bastant més transversal del que s'havia hipotetitzat inicialment. Per altra part, l'altra conclusió en aquest sentit és que els gens relacionats amb la variabilitat en el temperament, en la personalitat que podem observar en graus, en una escala de grisos molt diferent, no com a sí o no, malaltia o no, en la població general, són els mateixos gens que estan implicats en el risc a patir trastorns mentals. Per tant, no hi ha una separació genètica radical entre la forma de ser i a la propensió a determinats trastorns mentals que tindrà una persona. Dit d'una altra manera i d'una forma molt gràfica, des de la concepció clàssica de malaltia, s'esperava que hi hauria diverses malalties independents que obeirien aquesta expressió clínica a determinades causes genètiques que serien diferents entre cada una d'aquestes categories diagnòstiques. El que s'ha trobat expressat d'una manera potser una mica exagerada, però perquè visualment sigui molt clar, és que en lloc d'aquesta clara separació entre cada un d'aquests trastorns i especificitat, més aviat hi ha un ampli bagatge de risc genètic compartit. Això coincideix amb el debat contemporani que qüestiona que aquestes categories diagnòstiques siguin en realitat productes d'unes causes molt definides a tots els seus nivells i que segurament més aviat reflecteixen prototips purs que són més aviat l'excepció que no pas la norma en la població afectada. Per altra part, la segona conclusió important d'aquests 20 anys de genètica molecular seria que, en realitat, encara coneixem molt poc de les bases moleculars. Si es fixen en aquesta línia rosa que els he ensenyat abans, parlem de que, per exemple, el trastorn bipolar, l'autisme o l'esquizofrènia, des del punt de vista de genètica conductual d'associacions estadístiques, hem dit abans que tenien aproximadament un 80% d'heretabilitat. Bé, quan es va al laboratori i s'intenta entendre quina proporció de gens estan implicats en explicar aquest risc d'un 80%, el que es troba és que la part lila de la ratlla és que hi ha, en realitat, si sumem tots els gens en els punts que els deia abans, no?, de variació a l'ADN, i els sumem tots, trobem que en realitat aquests punts moleculars de risc en els gens expliquen entorn d'un 20% d'heretabilitat. Per tant, encara estem molt lluny d'entendre exactament quines són les bases moleculars. Però és possible que, més enllà de que encara coneixem poc aquestes bases moleculars, i tal com dèiem abans amb la metàfora del got mig ple o el got mig buit, en realitat
Aquestes fórmules d'heretabilitat genètica és possible que fins ara hagin menystingut el paper importantíssim de la interacció que tenen els factors genètics amb els factors ambientals. De fet, segons alguns autors i autores, els factors que determinen la salut de la població, si bé per descomptat els gens i la biologia tenen un paper molt rellevant, però possiblement per un ampli ventall de trastorns en el comportament i el patiment mental, s'estima que una proporció de factors causals molt important tindria a veure amb les característiques de l'ambient social i del nucli social de les persones, així com també factors com les conductes relacionades amb la salut, amb l'estil de vida i, evidentment, la bondat i l'accés als serveis de salut. Hi ha avui en dia una recerca molt important per intentar entendre quins són els determinants socials de la salut física i mental, que han estat moltes vegades estudiats de manera extremadament separada del que són els factors genètics i biològics. La inestabilitat econòmica, les característiques de seguretat o no seguretat de l'ambient del nostre entorn social més proper, com és el barri, el propi entorn físic, l'accés i qualitat a l'educació, l'accés i la qualitat a un menjar saludable, la comunitat més propera, la nostra xarxa social, el nostre context familiar i el sistema de salut són vectors importantíssims que, malauradament, hem estudiat de forma molt separada de les característiques genètiques de la persona. Això, en els últims 20 anys, ha demostrat ser un problema molt important. De fet, un concepte cada cop més rellevant en la recerca en salut mental és el que s'anomena exposoma. És una paraula que, fixin-se, que d'alguna manera és la imatge especular del que anomenem genoma i totes les disciplines mèdiques que acaben amb oma i que intenten entendre no un factor de risc aïllat, sinó un conjunt, la xarxa que caracteritza, ja sigui tots els gens o tots els factors ambientals, no estudiats de forma aïllada, sinó en el seu conjunt. Així, doncs, l'exposoma en salut mental faria referència al conjunt de factors de risc de l'ambient social i familiar d'una persona. I en el cas de la psicosi, i parlo de la psicosi en primer lloc perquè és el conjunt de trastorns en el qual més experiència tinc des del punt de vista d'investigació i conec millor, i en segon, perquè és el conjunt de trastorns on més acostat que s'estudiessin de forma rigorosa els factors socials, donat que s'assumia que la major part de les psicosis tindrien una causa, si no exclusiva, gairebé des del punt de vista genètic i biològic, i per tant, per això crec que té una rellevància especial, doncs en els darrers anys s'ha pogut demostrar una associació molt robusta entre factors macroambientals, com per exemple créixer zones urbanes, el fet de créixer i viure en ciutats amb una alta densitat poblacional, que s'anomena alta urbanicitat, trobar-se en situacions socials d'exclusió o de minoria social, i també factors microambientals, és a dir, específics d'una persona, com és el maltracte infantil, l'adversitat familiar, l'exposició al bullying a l'escola, i també, per descomptat, factors de risc ambiental d'origen biològic, com és el consum de cànnabis o les complicacions obstètriques. Tots aquests factors compten amb evidència robusta en el sentit que incrementen el risc de patir psicosi. I quelcom molt important és que la magnitud de risc que està expressada amb aquest número és molt comparable a la majoria de variants genètiques de risc que s'han estudiat fins ara. Avui en dia, a la població,
a la població general, no de persones afectades, s'ha pogut observar que aquest conjunt de variables socials no només tenen a veure amb la psicosi, sinó amb un amplíssim nombre de trastorns mentals. És a dir, que igual que abans parlàvem de que hi ha un conjunt molt ampli, molts factors de risc genètics distribuïts en la població i que contribueixen a un conjunt també força ampli de trastorns mentals, aquí tindríem una imatge especular en el cas dels factors de risc ambiental psicosocial. Per tant, una conclusió important que podem treure és que el risc per als trastorns mentals reflecteix un espectre d'interaccions entre els factors de risc genètic i ambiental. El nostre grup de recerca pertany a la xarxa europea d'estudis d'interacció gens-ambient, específicament en el camp de la psicosi, on intentem delimitar quins són aquests factors de risc. I què vol dir exactament interacció? Tenim dues formes bàsiques d'interacció entre els gens i l'ambient, que és un diàleg que s'inicia, òbviament, des de l'inici de la vida en l'úter de la mare. D'entrada, segurament el fet de tenir certes característiques genètiques, especialment de risc, fan que incrementi el nostre risc d'exposar-nos de patir certes situacions ambientals. Per exemple, tenir certs gens d'una determinada forma en el sistema de dopamina, que està molt, molt avui en dia de moda i possiblement el son, aquesta substància que és transmissora entre neurones del cervell, suposa que el fet, per exemple, de triar, tenir més o menys interès per consumir substàncies tòxiques, és possible que estigui condicionat a la nostra a les nostres característiques genètiques de, per exemple, cerca de novetat. Per altra part, i aquesta és la part més important, seria que la interacció entre gens i ambient fa referència a que els gens impacten, modulen la sensibilitat que tenim les persones a les experiències ambientals que vivim. Tots sabem, per observació a la vida i per sentit comú, que les mateixes persones exposades en situacions diferents tenen una resposta diferent. Això té a veure tant amb el procés d'aprenentatge psicosocial que ha fet una persona al llarg de la seva biografia, com també a les característiques genètiques. Per exemple, l'impacte, seguint amb l'exemple del cànnabis, una persona s'exposa al consum de cànnabis i el seu risc de, per exemple, tenir atacs de pànic o una experiència al·lucinatòria estarà condicionada, modulada per els seus factors de risc genètic, per les seves característiques genètiques. Això seria una interacció gens-ambient. Per altra part, en la imatge especular també seria rellevant, en el sentit de que, per exemple, tenir risc per esquizofrènia, pel fet de ser descendent d'una mare amb aquest diagnòstic, i el risc de desenvolupar el trastorn, es veu condicionat, es veu moderat per bé i per mal per l'ambient de la criança. Un estudi molt, molt bonic demostra que fills de mares amb psicosi esquizofrènica que han estat criats en famílies adoptives que tenien un bon estil de comunicació i una bona criança, aquest risc disminuïa. Alhora, aquest risc incrementava en les situacions de famílies adoptives amb un ambient disfuncional. Aquest va ser el primer estudi al món que va estudiar si el fet de patir maltracte a la infància impactava sobre el risc de depressió major en funció de característiques genètiques. Com poden observar, les persones amb un risc genètic baix, davant de l'experiència de maltractament, tenien una afectació molt menor en incrementar el seu risc de depressió major en relació a les persones amb un risc mitjà o un risc alt. Però fins ara els he parlat només de vulnerabilitat. I la pregunta
més novedosa en la recerca actual i que el nostre grup de recerca està actualment investigant és si en realitat aquesta interacció entre genètica i ambient només té relació amb gens de risc i ambients adversos. Els nostres resultats coincideixen amb els de investigadors i investigadores que han demostrat amb mostres infantils que en realitat el model que segurament millor reflecteix aquest diàleg entre l'ambient i els gens no és el model limitat als aspectes de vulnerabilitat, sinó que és possible que haguem de canviar de forma molt important, molt radical, la nostra perspectiva, la nostra mirada i entendre que possiblement el que fa un ampli nombre de gens és aportar una major sensibilitat a l'ambient. És a dir, hi hauria segurament poques raons, poc sentit, en què només variants gèniques que donen vulnerabilitat major als factors ambientals estrictament adversos de l'ambient i que, per tant, confereixen un major patiment, siguin els únics que s'han retingut en l'evolució del nostre genoma com a espècie. En canvi, noves teories basades en la psicologia evolucionista proposen que un percentatge de gens important tindria en realitat un resultat o bé positiu, salutogènic, o bé negatiu, de conferir un major risc als trastorns, en funció de en quin context ambiental s'expressin aquests gens. Per tant, el que estarien fent aquests gens és conferir una major plasticitat a l'ambient, per bé i per mal. I com els deia, hi ha resultats que ja avalen aquestes teories. Per què seria això interessant per l'espècie? Doncs perquè segurament això fa que hi hagi persones que es vegin molt poc o molt afectades per l'ambient, que siguin més o menys maleables. I això serà bo o dolent en funció de si l'ambient és advers o és favorable. Si l'ambient és favorable, les persones amb aquesta genètica d'alta sensibilitat a l'ambient seran capaces, per dir-ho així, de beneficiar-se molt més, d'aprofitar aquestes condicions ambientals. I això, que és bo per l'individu, farà una bona contribució adaptativa del grup humà on es troba aquest individu. Això fa que s'hipotetitzi, que es teoritzi que possiblement hi ha gens, com dèiem, i per tant també trets de temperament i psicològics, de major o menor sensibilitat genètica i psicològica a l'ambient. Si això és la població, segurament la majoria de persones tenen una maleabilitat o una plasticitat a l'ambient mitjana, que és el que s'expressa en una metàfora floral com el tulipà. El tulipà és capaç de sobreviure en unes condicions ambientals que no cal ni que siguin excel·lents i alhora és un bon supervivent si hi ha unes condicions ambientals regulars de llum, aigua, etc. En canvi, hi hauria persones que encaixarien amb aquesta metàfora floral que són molt més sensibles a l'ambient, que seria una proporció de la població menor, com passa amb tots els trets humans que la majoria de persones es troben en una proporció en uns valors centrals i una proporció més petita es troba en els valors extrems. Doncs bé, en el cas d'una elevada sensibilitat genètica i psicològica a l'ambient, aquestes persones en situacions adverses, aquesta alta sensibilitat els faria molt més vulnerables a l'adversitat i això suposaria un major risc de patiment per la seva salut. Però alhora, aquestes persones amb unes bones condicions ambientals podrien ser capaces de gaudir, d'aprofitar molt més aquests inputs positius d'una bona criança, d'una bona xarxa social, d'un bon accés a l'educació i crear una resiliència molt més important que altres persones i un enfortiment de les seves qualitats. En canvi, hi hauria persones amb aquesta menor sensibilitat genètica i ambiental que, cosa que en la metàfora floral encaixaria
amb els dents de lleó, no sé si ho dic bé en català, que són flors extremadament adaptatives en el sentit que passi el que passi a l'ambient, nevi, apedregui o hi hagi bones condicions en general o no, són molt supervivents. Però, en canvi, no tenen la extremada, diguem-ne, capacitat de poder aprofitar aquests inputs ambientals i tenir la varietat de colors, la varietat de formes, tota la sofisticació que poden tenir aquestes flors que depenen molt més del diàleg amb l'ambient. Per acabar, m'agradaria dir tres últimes coses molt ràpides. En primer lloc, el nostre grup acaba de produir una publicació científica en què aquesta teoria es veu suportada per les dades en relació a persones adultes i les experiències de tipus psicòtic. En el sentit que les persones amb alta sensibilitat genètica que a la infantesa van experimentar més adversitat en el context familiar informen de més experiències genètiques. És a dir, això ha tingut un impacte major, aquesta adversitat. Però aquestes mateixes persones, quan reporten que han estat en un context favorable, amb baixa adversitat familiar, tenen menys experiències psicòtiques que les persones amb una genètica, anem a dir-li, convencional. Per últim, m'agradaria apuntar que actualment hi ha estudis de gran rigor científic que demostren que els gens de susceptibilitat a la psicosi esquizofrènica i al trastorn bipolar s'associen a un major nivell de creativitat, refermant així l'observació ja des de l'antiga Grècia clàssica que hi ha factors comuns que subjauen a l'observació popular que les persones amb trastorns de l'espectre de les psicosis, tant afectives com els trastorns afectius de la depressió, del trastorn bipolar, com de les psicosis esquizofrèniques, presenten major nivell de creativitat, ja sigui a nivell de geni, que és el que tothom li vindrà al cap, com en estudis científics més recents s'ha pogut demostrar en la població general. Òbviament, no és el trastorn el que confereix una major capacitat de creativitat, sinó que són alguns trets temperamentals comuns, la forma de percebre la informació, la forma de processar-la, la forma d'associar idees i la motivació, les que estarien segurament a la base d'aquesta comunalitat. I ara sí, per acabar, crec que de tot el que he presentat es desprèn, tal com informa l'Institut Nacional de Salut Mental dels Estats Units, que actualment no té sentit fer proves genètiques per predir el risc de desenvolupar un trastorn mental. Em sembla important expressar i subratllar això perquè hi ha persones... Què és? El papa de la mama? Perquè hi ha persones... És el papa de la mama, l'avi. Que es pregunten si amb la disponibilitat de proves que hi ha actualment a internet donant una mostra de saliva podran conèixer el seu risc de patiment de trastorn mental. Actualment no, i a més, en funció de tot el que acabem de revisar respecte al diàleg necessari entre els factors de risc ambiental i els factors de risc genètic, és molt possible que, en general, els gens no siguin l'única informació que ens permetin fer aquesta predicció. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Neus. Ha sigut molt, molt, molt interessant. Mira, ja veig que hi ha una matxacada. Doncs, si vols fer una pregunta, Chloe. Sí, hola. Disculpa que mi català és bastante mal, así que os voy a ahorrar tiempo y si no os importa voy a hablar en castellano. Ningún problema. Gracias. Cuando usted se refería, bueno, primero muchísimas gracias por la conferencia. Cuando usted se refería a psicosis, hablaba mucho de, o sea, más específicamente, quiero decir,
de la esquizofrenia y la bipolaridad. No obstante, quería saber si dentro de lo que ha presentado hoy, otras formas de psicosis también entrarían en los estudios que habéis hecho. Y la segunda pregunta es si cuando habla de resiliencia, habla mucho de la edad temprana, del environnamiento ambiental. Quería saber si, digamos que una vez que una persona estaría fuera, pero que también sería adulta, si tiene más probabilidades, o sea, si todavía tiene probabilidades de resiliencia. Gracias. Gracias, muy, muy buenas preguntas. Sí, cuando hablamos de psicosis he hablado de las dos que mayoritariamente el gran público, la población general, empieza a oír de forma más general, que serían las psicosis esquizofrénicas, que tienen una amplia heterogeneidad. De hecho, la psicosis es un espectro. Esto quiere decir que hay un conjunto muy amplio de formas clínicas que varían en función de su cronicidad, de su duración, de su gravedad. Y como decía, no son enfermedades en el sentido clásico, de que cada una está muy separada en sus causas de la otra. Por tanto, aquí encontraríamos desde los trastornos psicóticos esquizoafectivos, las psicosis breves, que son formas de expresión distintas, posiblemente de un sustrato común, y las formas más graves, por ejemplo, la esquizofrenia por definición, en sus formas más crónicas y de gravedad, sería la expresión más grave de un sustrato que seguramente comparte con otras formas de psicosis, tanto en aquellas donde hay un predominio de síntomas afectivos como los que no. Por tanto, sí, me refería, y estos estudios incluyen muchos tipos distintos de psicosis. La segunda pregunta es muy relevante, porque efectivamente si hablamos de la construcción inicial de la resiliencia, ponemos el foco en la infancia. Sin embargo, afortunadamente, tanto los estudios en humanos como, no es mi área de especialidad, pero por mi conocimiento, incluso también modelos animales, como modelos de ratones, han demostrado que el buen trato a lo largo del desarrollo de todo el ser, ya sea humano u otros animales, tiene un impacto muy relevante. Y quizá no puede revertir seguramente determinadas anomalías graves en la conectividad del cerebro, pero sí puede modificar cómo se expresan los genes y puede modificar nuestros sistemas o nuestro estado hormonal, todo lo cual es el ambiente en el que se expresan nuestros genes. Esto a nivel muy biológico. Hablando ya a nivel más psicológico, incluso personas con trastornos crónicos, mentales crónicos, se benefician enormemente de una atención que sea verdaderamente integral, que cuide el contexto de la persona, que cuide sus relaciones, que le ayude a aprender nuevas formas de afrontamiento de los síntomas. Seguramente no somos capaces de erradicar, por ejemplo, síntomas psicóticos que pueden, no siempre, pero pueden ser en muchas personas extremadamente creadores de ansiedad y de disfunción, como es oír voces o ver cosas. Pero sí podemos cambiar, podemos ayudar a las personas a que se relacionen de una forma distinta con estas voces, que dejen de darles poder, que puedan desarrollar una aceptación de este fenómeno en lugar de una lucha y generar todo un nuevo ecosistema psicológico que permita generar una resiliencia incluso dentro del sufrimiento de síntomas. No sé si he aclarado sus dudas. Sí, sí, mucho. Muchísimas gracias. Gracias. Perfecto. Ara té una machacada Isabel Escamilla. Hola, bona tarda. A mi, m'interessaria saber si això que has explicat per la psicosis també ho podem dir que és igual amb l'autisme, el TDA, perquè no són trastorns mentals. Són diferents, vull dir, no,
no hi ha un trastorn mental, això també es pot aplicar igual, o aquí hi ha bueno, un percentatge de genètica més alt, bueno, una mica això, vull dir, crec que m'interessa especialment aquest, bueno, aquest tema, no, que és més el de neuropsicologia que no de trastorn mental. Gràcies. Molt bé, gràcies. És una pregunta que és justament objecte actual d'investigació i de debat. Jo m'he centrat, per la durada de la xerrada, en parlar-vos més de les variants genètiques que tenen una altíssima prevalença, per la variabilitat genètica que té una altíssima prevalença en la població, que té una gran variabilitat i que té, com deia abans, no? Està molt distribuït el risc en la població general. I per aquells trastorns del neurodesenvolupament, que com tu molt bé anomenes, no? com l'autisme i, per exemple, el TDAH, es considera que és molt possible, i també amb altres trastorns mentals que tenen factors de neurodesenvolupament alterat, com són també la psicosi i el trastorn bipolar, però la qüestió seria la proporció, el gradient. Hi ha variants genètiques que s'anomenen rares, rares en el sentit no d'estranyesa, sinó en l'anglicisme, de menys prevalents, però que possiblement la seva existència incrementa de forma molt més important el risc a que hi hagi anomalies en el bon control de tots els mecanismes implicats en la construcció del sistema nerviós central. I segurament en l'autisme i en el TDA, que hi ha altres trastorns originats fonamentalment en un problema en el neurodesenvolupament, aquest tot el pack de gens implicats en controlar i regular aquest neurodesenvolupament tingui una combinació d'aquestes variants que, com dèiem, estan molt distribuïdes, així com també d'aquestes variants molt menys freqüents, però que quan hi són, en una forma d'alteració, confereixen aquest risc diferencial, molt més exponencial. De totes maneres, t'he de dir que aquesta no és la meva àrea d'expertesa. Per tant, diguem-ne, aquest seria com un resum molt general. Moltes gràcies. Doncs, en principi, no hi ha més mans aixecades, així que, Rega, moltes gràcies i donaríem gràcies. Pas a la següent xerrada. Gràcies, Neus. La següent xerrada és per part de la doctora Esther Udina, que ella és professora de Fisiologia Mèdica i investigadora del grup de Neuroregeneració i Plasticitat de l'Institut de Neurociències de la UAB. Doncs, hola, Esther. Quan vulguis, si vols compartir pantalla. Moltes gràcies, Roser. Ara comparteixo pantalla. A veure, espera. Mentrestant, recordo que s'està gravant la sessió, de manera que podreu recuperar-la. Us enviarem els links. I també, que això no ho he dit abans, que aquestes xerrades estan dins del cicle Cervella, que hem organitzat conjuntament l'Institut de Neurociències i la Core de Salut Mental de l'Autònoma. És una iniciativa que anem fent cada any i que de moment tenen molt èxit i estem molt contentes. Esther, et veiem a la pantalla, però encara no la presentació. No veieu la presentació? No, em sembla que has compartit una finestra només. Vale, perdoneu, vaig a tornar a provar. A veure, és que em donava la pantalla, no? A veure, sí, així. Ara sí? Ara sí, ara sí, perfecte. Vale, perfecte. Val, doncs moltes gràcies. Doncs jo canviaré una mica la temàtica d'aquesta primera xerrada tan interessant i us parlaré de plasticitat versus estabilitat, no? Aquest equilibri essencial en el sistema nerviós. I bàsicament em centraré doncs, en el paper de les xarxes perineuronals, d'acord? Aleshores, per posar-nos en context, ja sé que bueno, que les xerrades són sobre cervella, no? Ui! Ah, perdoneu.
però jo us parlaré en general del sistema nerviós i així per posar-nos en context, suposo que tots sabeu, doncs aquí tindríem el cervell, hi ha diverses estructures, totes elles farien l'encèfal i després tindríem la medul·la espinal. No? Tant l'encèfal com la medul·la espinal doncs estan protegides per os, ja sigui el crani o les vèrtebres, i es consideren el sistema nerviós central. Val? Tant a nivell de la medul·la com del tronc de l'encèfal, doncs surten uns nervis que són els que connecten aquest sistema nerviós central amb la que seria la perifèria, no? Per exemple, doncs la pell, les vísceres o els músculs, d'acord? Aleshores, ja, també suposo que tots sabeu, no?, que la cèl·lula reina, no?, del nostre sistema nerviós, doncs són les neurones. Aquí us presento una, que sapigueu que hi ha neurones molt diverses, val? Doncs podeu veure que té doncs, el seu soma, amb el seu arbre dendrític i un axó que pot ser més o menys llarg, depenent la seva diana, no?, doncs lo lluny que estigui, d'acord? De totes maneres, sí que volia remarcar que encara que la neurona es podria considerar, no?, doncs és com la cèl·lula principal, doncs a nivell funcional, no?, el nostre sistema nerviós funciona gràcies als circuits. Ui, perdoneu, perquè quan faig així... Val? I aquí us poso un exemple d'un circuit molt simple perquè veiem una mica, no?, quan parlem de circuits a què ens referim. Aleshores, us he posat aquest circuit que segur que tothom li sona o perquè normalment en clínica s'explora molt, que és un circuit reflex, que és el d'estirament. Segur que us sona a tots aquest, no?, el martellet, doncs que quan tu percuteixes, no?, el tendó, per exemple, el rotulià, el que fas és contreus el múscul i fas com si fessis una pataveta, no? I aquest circuit és molt senzillet i tens una neurona sensorial, no?, que detecta aquest estirament del múscul quan percutim el tendó, fa sinapsis directament amb la motoneurona que innerva aquest múscul que hem estimulat. Val? Aleshores, la gràcia d'aquest circuit és que és molt senzill, només són dues neurones, val? Activo una, contrec, activo la motoneurona i aquesta fa la contracció, que és la resposta que veiem. Es diu que és un reflex perquè seria la resposta que dona és estereotipada i no depèn de la consciència. De fet, aquí, si us hi fixeu, això seria la medul·la espinal, és un reflex que s'integra a nivell medul·lar. D'acord? Aleshores, aquí podeu entendre que aquest seria un circuit molt senzill, però tindríem circuits on podien haver moltíssimes neurones connectades entre elles, val? I fer doncs, funcions molt més complexes que no pas aquestes. D'acord? Aleshores, una de les característiques que té el sistema nerviós és que té una capacitat plàstica, no? I aquí és una mica el que em centraré a comentar-vos avui. I què vol dir plasticitat? Doncs plasticitat seria la capacitat del nostre sistema nerviós de canviar i adaptar-se, tant la seva estructura com la seva funció, en situacions diverses. Per exemple, durant la maduració, durant el desenvolupament, durant l'aprenentatge, o, per exemple, si hi ha canvis ambientals o si hi ha malalties. Aleshores, quan parlem de plasticitat, exactament, no?, de què estem parlant? Doncs fixeu-vos que una manera de plasticitat seria el que és la neurogènesis. Neurogènesis seria crear noves cèl·lules, val? O reemplaçar les que hem perdut. Després hi hauria el concepte de regeneració, que a vegades en alguns teixits, quan parles de regeneració, entens que és reemplaçament de cèl·lules. En el sistema nerviós, normalment, quan és reemplaces cèl·lules o en fas de noves, seria més aquesta neurogènesis. I regeneració normalment està relacionat amb que si tu lesiones els axons d'aquestes neurones, com us he ensenyat, aquests axons tenen la capacitat de tornar a créixer i regenerar. Però en aquest cas la neurona seria, és a dir, sobreviuria, d'acord? I després tindríem la plasticitat sinàptica, val? Aleshores, quan parlem... Ui, que sempre passa. Quan parlem de neurogènesis, no? Doncs el que s'ha de tenir en compte és que les neurones adultes es considera que ja són tan madures, s'han diferenciat tant, que ja han perdut aquesta capacitat de dividir-se que tenen moltes altres cèl·lules, val? Per tant, perquè hi hagi neurogènesis, hem d'anar... diríem, no? A cèl·lules mare, que després madurarien a progenitors i aquests ja el que farien és després poder madurar i donar neurones. Aleshores, el que es considera és que en el desenvolupament sí que hi ha neurogènesis, però en el sistema nerviós madur, adult, dels mamífers, òbviament altres espècies no, doncs la neurogènesis seria mínima o estaria limitada a algunes zones en concret. Per exemple, s'ha vist que a nivell de l'hipocamp, que l'hipocamp és molt important pel que seria la,
la consolidació de les memòries, doncs aquí sí que podria haver neurogènesis molt localitzada. En els humans està una mica més discutit, però probablement sí que hauria neurogènesis relacionat amb aquestes funcions més de l'adquisició, la consolidació de memòria. D'acord? Però, per tant, veiem que en l'adult aquesta font de plasticitat seria molt limitada. Un altre que us he comentat és això, que també poden haver, no? Si es lesiona l'axó de la neurona, doncs aquest tindria la capacitat de regenerar i al final tornar a reinervar, no? Pues, o fer les sinapsis amb la neurona o amb la diana original. Això a nivell del sistema nerviós perifèric sí que es pot donar, en el sistema nerviós central es dona poc o es dona malament. Per tant, de nou, seria una altra font de plasticitat que també estaria molt limitada en el sistema nerviós. Per contra, tindríem aquesta plasticitat sinàptica. Clar, aquí s'ha de tenir en compte que a nivell del sistema nerviós tenim trillons de sinapsis, és a dir, no? Tindríem moltes i moltes sinapsis i, per tant, la plasticitat sobre aquestes sinapsis té un gran substrat on poder actuar al llarg de tota la vida. Val? Què vol dir aquesta plasticitat sinàptica? Doncs el que podem fer és reforçar les sinapsis. Podem formar-ne de noves, les podem eliminar o podem reorganitzar les connexions. Aleshores, un factor que seria el BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, un factor tròfic que s'ha plantejat que podria jugar un paper important a fer plàstiques les sinapsis, val? Seria, doncs, com us he dit, el BDNF, no? Per unes característiques que té. I, de fet, el que s'ha vist és que de fa anys que ja es va proposar que l'increment de BDNF, com us he dit, no pot ajudar a la plasticitat a nivell del sistema nerviós, i el que es va proposar ja de fa temps, i tots els estudis, no, cada vegada més ho demostren, que l'exercici voluntari, d'acord, és a dir, l'exercici físic, incrementaria la plasticitat del nostre sistema nerviós gràcies al BDNF. Val? I, de fet, s'han trobat molts efectes positius del que seria, no, en aquest cas, doncs, l'activitat física. Fixeu-vos que una d'elles és que podrien incrementar la neurogènesis, que també després de lesions, doncs, també podrien millorar la recuperació funcional, i a nivell cognitiu també podrien millorar aquesta, no, diríem, la nostra capacitat cognitiva, sobretot relacionat amb el declivi d'aquestes funcions cognitives que es podria donar amb l'edat. No? De fet, el que s'ha de tenir en compte, no, és que, doncs, el cervell, al llarg de la vida, no, doncs, cada vegada, diríem, té més reptes. Un és aguantar bé l'edat i l'altre, per exemple, són, no, com us sona, doncs, les demències. Aleshores, el que s'ha vist és que l'exercici ens ajudaria a mantenir un cervell més saludable gràcies a que promou que el nostre cervell sigui plàstic al llarg de tota la vida. No? Fins i tot es proposa que ens podia protegir del desenvolupament d'algunes demències com la demència d'Alzheimer. D'acord? I en recerca animal, doncs, també s'ha vist moltes d'aquests beneficis. No? I aquí comentar que molts dels estudis que s'han fet en recerca animal no és només l'exercici físic, sinó qualsevol tipus d'estimulació, a vegades també sobre el cervell. Val? Per exemple, doncs, heu de pensar, doncs, un ambient enriquit, si hi ha molta estimulació a nivell també sensorial, no només motor, doncs, aquest increment de l'activitat, doncs, també tindria aquests efectes positius sobre l'exercici, sobre el cervell. Val? Aleshores, clar, aquí la idea és, doncs, l'exercici incrementa la plasticitat i això és bo. De totes maneres, també s'ha de tenir en compte que ha d'haver un equilibri. No és volem ser molt, molt plàstics. El que volem és mantenir certa plasticitat. Però també és important que hi hagi estabilitat. I aquí, tenint en compte, penseu en els circuits. No, el que us he dit, volem que els circuits siguin plàstics, sobretot a mesura, quan són petits, volem, no, que hi hagi un bon desenvolupament, anem aprenent, necessitem, no, aquests circuits que es vagin formant, però després, quan som adults, el que volem és continuar sent capaços d'adaptar-nos als canvis, però sense comprometre que els nostres circuits ja tinguin unes consolidacions i que ens permetin respondre, no, doncs, a les situacions, per exemple, normals, familiars, val? Sense acabar d'haver d'estar reaprenent i canviant. Val? Per tant, fixeu-vos que hauria com un equilibri. En el desenvolupament predomina la plasticitat, que és quan necessitem que aquests circuits madurin. En l'adult, ui, perdoneu, prevaldria l'estabilitat, no? Que seria quan
volem, d'alguna manera, no? Ja hem après, volem mantenir, volem tenir aquesta estabilitat, tot i que sempre necessitem un grau de plasticitat. Aleshores, un exemple molt clar de què vol dir que hi hagi molta més plasticitat, no? Durant el desenvolupament, seria l'exemple del període crític. I el període crític no és res més que un període de temps durant el desenvolupament on hi ha una gran plasticitat del cervell, d'acord? Aleshores, en aquest període és fonamental que hi hagi experiència, que hi hagi activitat, que hi hagi estímuls per un desenvolupament normal d'algunes funcions complexes del cervell. I a mi sempre m'agrada posar d'exemple el període crític del còrtex visual, que és el còrtex visual primari, perquè és molt, molt significatiu. Tot i que després jo no em centraré en això, però perquè veieu el que és un període crític i què vol dir aquesta gran plasticitat. Aleshores, que sapigueu doncs, que el nostre còrtex visual recull informació d'una retina i de l'altra retina, vale? Dels dos ulls. Aleshores, ja naixem amb innat una estructura on hi ha unes columnes que respondrien a un ull i unes altres que recollirien o que respondrien a la informació de l'altre ull. Es diuen columnes de dominància. Dominància per l'ull dret, dominància per l'ull esquerre. Però durant aquest període crític, que va entre el naixement i els 8 anys, aquestes columnes podrien ser modificades. Què passa en una situació normal, una persona que veu amb els dos ulls? El que esperem és que els dos ulls donaran inputs a nivell del nostre còrtex, hi haurà columnes de dominància per un ull i per un altre. Ara imagineu que un nen neix amb una catarata congènita. Què passaria? Doncs el que passaria és que com aquell còrtex només rebria inputs d'un ull, perquè l'altre ull, tot i que la retina està bé, no rep estímuls, passaríem a tenir una dominància només de columnes per un ull. Si al cap de 7 o 8 anys dius, ui, vaig a operar aquest nen, perquè no l'he operat de petit, perquè ui, no? Potser era, no el volíem operar de petit perquè era massa petit, quan li operis aquell ull, com ja no hi ha aquest període plàstic, aquelles columnes ja estan fetes de manera que l'ull que no veia i que no té les seves columnes doncs ha perdut aquesta capacitat de poder veure. No? Una mica el cervell seria sec per aquell ull perquè durant el període crític aquells estímuls que haurien d'haver vingut no han vingut. De la mateixa manera, ostres, i què passa si algú té una catarata quan té 60 anys? Si està molt de temps, tindrà un problema a nivell del còrtex visual? No, perquè com aquest còrtex ja és molt més estable, ja no està en aquest període crític, encara que deixi de rebre estímuls, l'estructura de columnes es mantindria. D'acord? És una mica perquè veieu què vol dir aquest període crític i el fonamental és que és necessari, no?, que l'estimulació es doni durant aquesta època primerenca perquè hi hagi, no?, el desenvolupament de la funció normal. Si després perdem aquests estímuls, en l'edat adulta, doncs, com ja no estem en període crític, doncs no hauria tants canvis, tot i que també s'ha descrit que podien haver alguns canvis. D'acord? Aleshores, per què us explico el període crític i justament a nivell del còrtex visual? Doncs bàsicament perquè el que s'ha vist és que qui determina que s'acabi el període crític, per exemple, a nivell del còrtex visual, però en altres estructures, també s'ha vist, és l'aparició del que s'anomenen les xarxes perineuronals, que com ve de l'anglès, potser a vegades diré perineuronal nets, que seria el nom en anglès, però intentaré dir xarxes perineuronals. Aquestes xarxes perineuronals, aquí fixeu-vos que això és el cos d'una neurona i això, el que veieu són unes estructures que el que fan és embolcallen tot el soma de la neurona i d'alguna manera l'aïllen. Aleshores, el que hem d'entendre és que durant el desenvolupament aquestes neurones estarien despullades, això els hi permet fàcilment fer moltes connexions i rebre també moltes connexions, però quan apareixen aquestes estructures les aïllarien, només quedarien uns foradets per on ha hagut ja, és a dir, per on les sinapsis estan contactant, vale? Les que ja estan formades, i per tant la seva funció és estabilitzar les sinapsis que ja tinc, però evitar una mica, restringir la plasticitat i evitar que se'n formin de noves. No? El que estic és estabilitzant. Això és la funció de les xarxes perineuronals. D'acord? Aleshores, perquè veieu, doncs, és una estructura molt complexa de matriu extracel·lular, potser com no, un element important doncs, podrien ser els proteoglicans, que són de tipus inhibidor i, com us dic, el que fan és restringir la plasticitat. Aleshores, per exemple, en estudis doncs, en models animals, es va veure que si jo degrado aquestes xarxes perineuronals amb uns enzims,
seria com si tornés a reobro aquest període crític de gran plasticitat que s'acaba, en aquest cas, en el cas dels humans, doncs als 7-8 anys, perquè apareixen aquestes xarxes perineuronals que m'ho limitin. Una altra cosa molt interessant de les xarxes perineuronals és que són dependents d'activitat. Què vol dir això? I aquí, per exemple, és un altre estudi. Aquest fan estudis a nivell del cerebel en models animals i el que veuen és que quan exposen aquests animals en un ambient molt enriquit, amb molt estímul, les xarxes perineuronals d'una zona en concret disminueixen. Què vol dir que disminueixen? Vol dir que estic millorant o incrementant la capacitat plàstica d'aquests circuits on estan aquestes neurones implicades. Per tant, fixeu-vos que el que podem concloure és que l'activitat, entre elles l'exercici físic, però altres tipus d'estimulació, m'estarien promovent plasticitat. D'acord? Aleshores, el que és també interessant, i de fet aquí és on jo fa temps que estic estudiant les xarxes perineuronals, és que a nivell de la medul·la espinal també hi ha xarxes perineuronals. Concretament, les xarxes perineuronals estan envoltant les motoneurones. Val? Aquestes motoneurones que us he posat d'exemple, doncs aquells reflex que van a innervar els nostres músculs. D'acord? Aleshores, no deixa de ser curiós que aquestes neurones tinguin xarxes perineuronals. Estaven poc estudiades fa anys a nivell de la medul·la espinal i el meu interès amb les xarxes, el meu primer contacte amb les xarxes perineuronals ve quan vaig començar a estudiar les motoneurones. D'acord? I ara el que faré és explicar-vos una mica la història o la meva història i la història del meu grup de recerca amb les xarxes perineuronals. Com abans us he posat d'exemple aquest circuit, perquè em va bé per després explicar una mica el que estic fent. Jo de fa molts anys que treballo en models animals i sempre m'havia interessat, després de lesions del nervi perifèric, una de les coses que em va semblar interessant és estudiar què li passava a aquest reflex i com l'activitat física podria modular aquest reflex. Val? I de fet, fa anys vam demanar un projecte per estudiar justament la modulació del reflex aquest que us comento amb l'exercici físic. No? I això va ser la tesi de l'Ariadna i resultats que us explicaré són els que ella va obtenir. D'acord? Aleshores, una mica així, accidentalment, vam pensar també podríem estudiar les xarxes perineuronals d'aquestes motoneurones en aquest model. Val? I el que fèiem, aquests, com us dic, aquests animals, els hi fèiem córrer. Aleshores, una cosa que ens va cridar molt l'atenció és que al voltant de les motoneurones de dels animals que corrien, fins i tot de motoneurones que no havien patit cap lesió del nervi perifèric, com podeu veure aquí, és una cosa que es veia molt visualment, ostres, les xarxes perineuronals incrementaven. Aleshores, aquí us confesso que vam pensar, ostres, perquè la nostra idea quina era? Amb l'exercici físic incrementem la plasticitat i aleshores tot va millor. Clar, el que ens vam trobar és que les xarxes perineuronals incrementàvem amb l'exercici físic. Això anava totalment en contra de molts articles que havien descrit que l'activitat física disminuïa les xarxes perineuronals i el que feia era incrementava la plasticitat. No, us confesso que aquí ens vam trobar una mica de dir, ostres, no? Ara què farem amb aquests resultats? Però buscant una mica vam trobar un article que molt de puntetes deia que després, això també en models animals, que deia que després de lesions medulars amb la rehabilitació física, doncs també incrementaven les xarxes perineuronals a la medul·la espinal. Aleshores, en paral·lel als nostres resultats que vam publicar, va haver un altre estudi que també va veure que de manera diferencial, l'activitat física incrementava les xarxes perineuronals de la medul·la espinal, però disminuïa les del cervell. Per tant, els nostres resultats no contradeien tot el que s'havia vist. Però el que sí que venien a dir és que a nivell de la medul·la espinal, l'exercici feia una cosa diferent de la que feia a nivell del cervell. D'acord? I va ser, aleshores, una mica, aquí estaria el resum, val? D'acord? Que l'activitat modula les xarxes perineuronals, però de manera diferencial. En el cervell les disminueix i promou plasticitat, podem deduir que si a la medul·la espinal les incrementa, el que estaria és promovent l'estabilitat. Aleshores, relacionat amb això, vam decidir demanar un projecte, aquest és un projecte de la Marató, que on ens va semblar interessant estudiar el paper de les xarxes perineuronals
i l'exercici físic, després a nivell de la medul·la espinal i després de lesions medul·lars, no? Perquè ens cal una mica és i per què ho fa de manera diferent i què té, no, el paper de l'exercici en aquesta modulació diferencial, d'acord? Aleshores, molt breument, només comentar-vos, no, per si, bé, si no ho coneixeu, que després d'una lesió medul·lar el que tens és que per sota de la lesió tens una pèrdua del control motor, sensorial i autonòmic, d'acord? A banda d'aquesta pèrdua de funció, també el que hi ha moltes vegades són el que s'anomenen signes positius. Vol dir que apareixen, per exemple, apareix un dolor, que és el dolor neuropàtic, que és un dolor que no està associat perquè has perdut tota la teva sensibilitat, sinó que podríem considerar així, per simplificar molt, que seria com un dolor espontani. I també apareix espasticitat, d'acord? Aleshores, l'espasticitat bàsicament és que hi ha un increment dels reflexes que estan a nivell medul·lar, per exemple, del reflex d'estirament. Aquest reflex està molt relacionat amb el to, aleshores el que trobes és que per sota de la lesió, doncs, els pacients el que tenen és una hiperreflexia i una hipertonia, d'acord? Seria com un guany de funció. I això, bàsicament, és perquè has perdut el control inhibidor del còrtex. Aquí tornem a tenir el reflex. Aquest reflex s'integra a nivell medul·lar. La lesió no l'afecta si la lesió està per dalt, però com perd el còrtex motor que ens tendeix a tenir inhibits els reflexes, doncs els reflexos s'incrementen. I que sapigueu que a nivell experimental doncs, es poden estudiar mitjançant electrofisiologia a través d'una ona, que és aquesta ona d'aquí. Només que sapigueu que electrofisiològicament podem valorar aquest reflex. El dolor neuropàtic és més complex, tot l'origen que té, es considera després de lesions del sistema somatosensorial pot aparèixer, hi ha moltes causes, i que també sapigueu que a nivell experimental doncs, es pot valorar, no? I la manera de valorar és valorar doncs, amb quina rapidesa, no? Si tu apliques un estímul que pot ser doncs, una punxada, un estímul molt breu de calor o de fred que ja faria dolor, doncs veure lo ràpid, no?, que l'animalet retira la pota. No? Això són els testos d'algesimetria que ens permeten valorar el grau de sensibilitat a l'estímul no susceptiu o dolorós. D'acord? Aleshores, un dels problemes que té, no?, les lesions medul·lars és que no hi ha avui en dia tractaments que ens permetin una bona recuperació. ¿Vale? A nivell experimental sí que n'hi ha alguns i n'hi ha un que a nivell experimental doncs, s'ha investigat molt i a nivell clínic també s'aplica, que seria la rehabilitació física. ¿Vale? Aleshores, clar, aquí nosaltres, aleshores, la rehabilitació física s'ha vist que té molts, és a dir, molts efectes beneficiosos, d'acord? Però un d'ells és que incrementant el BDNF, que si us en recordeu, no? És aquella molècula que us havia explicat al principi, incrementaria la plasticitat sinàptica i això podria afavorir la recuperació funcional. De totes maneres, també molt interessant, hi ha molts estudis que han demostrat que la rehabilitació física també previndria l'aparició de dolor neuropàtic i d'espasticitat. Aleshores, fixeu-vos que d'alguna manera veiem que l'exercici físic està fent alguna cosa a nivell del que seria, no?, els fenòmens plàstics que es donen després de la lesió medul·lar. Aleshores, nosaltres en els nostres estudis, molt breument us explico, el que vam fer vam aplicar unes... Aquí vam fer servir ratolinets, vam aplicar unes lesions que són parcials, per tant, els animalets poden continuar-se movent. I el que vam veure, fixeu-vos que la nostra teoria era si l'activitat incrementa les xarxes perineuronals, després d'una lesió, com hi ha una reducció de l'activitat per les zones sota la lesió degut, no?, a aquesta paràlisi, a aquesta pèrdua del control motor voluntari, que hauríem de veure una disminució de les xarxes perineuronals. Val? I, de fet, el que vèiem era això, que disminuïen les xarxes perineuronals. I si a aquests animalets els donaven l'oportunitat que fessin exercici, ja fos voluntari amb una roda o els feien pujar en un treadmill, doncs les xarxes perineuronals incrementaven. És una mica, vèiem el que ja havíem vist i el que era esperable, no? Que l'activitat incrementa les xarxes perineuronals. D'acord? Aquesta activitat que els hi fèiem als animalets, el que feia era reduir l'aparició o el nivell de dolor neuropàtic que presentaven aquests, és a dir, responien de manera més normal a un estímul no susceptiu, i també quan miràvem el que eren els reflexes mitjançant electrofisiologia, també podíem dir que l'espasticitat també tenia menys síndrome, menys símptomes o menys hiperreflexia de la que s'observaven els animals que no tenien que no havien tingut exercici físic després de la lesió. Aleshores, un altre
per una mica investigar encara més, no, el que seria les xarxes preneuronals a nivell espinal, doncs també vam buscar un ratolinet, que era un ratolinet transgènic, on aquestes xarxes preneuronals són com immadures, vale? Tenen una petita alteració i les xarxes preneuronals, que us he dit que eren totes aquestes de matriu extracel·lular, doncs no estaven tan ben ensamblades i no feien una funció tan adequada com seria una xarxa preneuronal madura. Vale? Aleshores, la vam caracteritzar histològicament. El que vam veure és que al voltant d'aquestes motoneurones doncs havia més sinapsis, que això encaixa amb que si les xarxes preneuronals no estan tan compactades i no donen tanta estabilitat, facilites que hi hagi més sinapsis. I, de fet, el que veiem eren moltes més sinapsis de tipus excitador. Vale? Això anava relacionat amb que aquestes xarxes preneuronals, com us dic, eren més immadures. Una cosa molt interessant és que aquests animals, si els hi exploràvem tot el que seria la locomoció, veien que no anaven tan bé. Vale? És a dir, no corrien tan ràpid, quan els hi feies fer algun tipus d'activitat, doncs tenien com... eren una mica més hipoactius, eren una mica més lents, tot i que tu els veies i feien, no, es manejaven bé, però tenien petites alteracions motores. El que també vam veure és que quan els miraves el reflex d'estirament electrofisiològicament, també tenien hiperreflexia. Són animals que no havien tingut lesió ni res. Val? I una altra cosa que també tenien és que responien abans a l'estímul dolorós. Es podia dir que tenien hiperalgèsia, no? Comparat un animal control que trigava doncs, potser 7 o 8 segons, no, a respondre a l'estímul, aquest responien més ràpid. Val? Aleshores, el que vam voler fer també és preguntar-nos i què passa després d'una lesió medular? Aleshores, fixeu-vos que aquí el que vam veure, us poso com un exemple, no? Doncs això serien animals wild types, que no tenen cap alteració a les xarxes preneuronals, doncs el que seria a nivell de resposta, doncs triguen el que us he dit, no? 9 o 10 segons a respondre. Després d'una lesió, tenen hiperalgèsia i, per tant, responen abans. Què passa als animalets que tenien aquestes xarxes perineuronals alterades? El que podeu veure és que ja, de base, responien abans. Després de la lesió, d'alguna manera, com ja tenien aquesta hiperalgèsia, doncs no havia canvis, ja tenien hiperalgèsia. El mateix amb la hiperreflexia. Un animal control, no esperem que tingui una gran... la ona que té doncs, no és gaire gran, després d'una lesió sí que observem una hiperreflexia, que és l'esperada, no? Una mica aquest símil amb què seria un animal amb una mica d'espasticitat. Els animals que eren transgènics i tenien alteració d'aquestes xarxes preneuronals ja tenien, diríem, com que ja tenien hiperreflexia i després de la lesió doncs, això no canviava. No? Per tant, d'alguna manera, l'alteració de les xarxes preneuronals probablement està contribuint a aquesta plasticitat maladaptativa associada a les lesions medulars. Val? Per tant, les conclusions, no, dels estudis que hem fet és, aquí fem una mica com una síntesi final, no? Fixeu-vos que hem dit que el desenvolupament és prioritari que hagi més plasticitat que estabilitat. A mesura que mesurem, haurà més estabilitat que plasticitat. Què passa després de lesions? Doncs probablement després de lesions torna a haver un increment de la plasticitat per intentar, no, recuperar aquestes funcions perdudes. I aquí, també important, el paper de l'activitat. L'activitat modulant les xarxes preneuronals incrementarà la plasticitat al sistema nerviós, és a dir, a l'encèfal, però disminuiria la, més que disminuir la plasticitat, incrementaria l'estabilitat a nivell de la medul·la espinal. Val? Aleshores, la conclusió, una mica, no, amb els estudis que hem fet i els estudis que hi ha, que n'hi ha molts, doncs bàsicament l'activitat física el que fa és modular les xarxes perineurals perquè hi hagi un bon equilibri entre plasticitat i estabilitat. Entès com que on és útil la plasticitat, que seria el cervell necessitem que sigui plàstic, val? Per aprendre, per adaptar-se, per canviar. Allà l'exercici promou plasticitat, reduint les xarxes preneuronals, però en canvi, clar, la pregunta és i per què a la medul·la espinal no? Doncs una mica ja ho podeu entendre. Els circuits que hi ha a la medul·la espinal no necessiten ser molt plàstic. Fan una funció i el que ens interessa és que siguin estables, perquè ja hem vist que després de lesions, quan perden aquesta estabilitat, hi ha com unes alteracions, unes disfuncions, una plasticitat maladaptativa. Aleshores, l'exercici incrementa l'estabilitat,
allà on el necessitem, que seria en aquests circuits espinals, la medul·la espinal. Val? Per tant, millora la funció del cervell perquè ens fa més plàstics, però també millora la funció de la medul·la espinal, si més no després de lesions, perquè reforça aquests circuits espinals i redueix la plasticitat maladaptativa. D'acord? Aleshores, sempre pensar que l'equilibri és delicat i que potser no a tot arreu necessitem plasticitat. En algunes zones sí que la volem, en altres, més que voler-la, volem que els circuits siguin estables perquè ens facin la funció pel qual s'havien dissenyat. D'acord? I aquí només doncs, agrair al grup de neuroplasticitat i regeneració al qual pertanyo i després doncs, a les doctorants que van fer possible aquestes dues tesis que us he comentat. No? I si voleu ja com a missatge final, doncs en recerca mai doni res per suposat, no? Perquè nosaltres esperàvem una cosa quan vam fer i després ens vam trobar, no?, que era potser diferent del que volíem, però potser tenia tot el sentit del món. No? Per tant, sempre està oberts a tot el que ens aporti la recerca que fem. Doncs amb això acabo. Moltes gràcies, Esther. Molt interessant. No sé si hi ha alguna pregunta. Ho has deixat tot molt clar. Ah, mira, sí. També pot ser. La Sofia? No. Sí. A mi m'agradaria preguntar com que has parlat al principi de que la plasticitat en humans adults és molt reduïda i és una cosa que sí que s'ha vist com aquesta plasticitat que pot aportar l'exercici físic a través de l'efecte en les xarxes perineuronals, se sap quin és el grau, com quins efectes pràctics pot arribar a tenir? Bueno, aquí, clar, el que s'ha de tenir en compte és que quan mires l'exercici físic s'ha vist, i no només les xarxes perineuronals, per això també us he dit allò del BDNF. Jo us he parlat de les xarxes perineuronals perquè és el que estic investigant. Però, per exemple, l'increment de BDNF provoca plasticitat a nivell de les sinapsis. Val? Aleshores, depèn a quina zona en concret del cervell, per exemple, miris, s'ha vist que té efectes positius. Val? És a dir, d'alguna manera, la plasticitat a nivell de, per exemple, també a nivell de l'aprenentatge. Val? És a dir, que quan tu mires l'exercici físic, per exemple, de les funcions cognitives. Aleshores, el que us vull dir és que l'exercici físic el que faria és promouria plasticitat dels circuits neurals. Aquí el dubte que tinc és a tots? Probablement no. Probablement els circuits que ens interessa que siguin plàstics perquè hi hagi una bona homeòstasi, una bona salut del nostre sistema nerviós. Val? Fins i tot és possible que no a tots els circuits de l'encèfal provoqui una plasticitat. Pot ser que hagi circuits que ens interessa que siguin més estables i aquest, jo tinc la sensació que l'exercici físic, com és molt fisiològic, no és un medicament, és molt fisiològic, d'alguna manera l'activitat ens ajuda, no?, a tenir un cervell i tot un sistema nerviós, perquè fixeu-vos que a nivell de la medul·la espinal faria l'efecte contrari perquè allà necessitem que l'activitat en reforci uns circuits. Mentre que el cervell, o alguna, les parts que s'han estudiat del cervell, perquè podia ser que algunes parts també vulguem que siguin més estables, no? D'alguna manera el que faria és, bueno, com que seria com, és prou llest l'exercici, no?, per donar aquest equilibri. On volem plasticitat ens dona plasticitat, on volem estabilitat ens dona estabilitat. No sé si t'he contestat. És a dir, què em demanaves? Els efectes que té? Pots repetir la pregunta que em s'ha manat, em sembla. Sí, realment era bastant això. Sí, com que sempre es parla molt de les limitacions de la plasticitat neuronal cerebral en adults, doncs parlant d'aquest factor que pot afectar i que la pot com promocionar, fins a quin punt la pot promocionar, però crec que és bastant això que has dit. Vull dir, ara t'he entès. És a dir, per exemple, el que s'ha vist a nivell de, per exemple, el còrtex visual primari. Si tu vols ser molt plàstic, has d'agafar un enzim, degradar les xarxes perineuronals i que les desapareguin, diríem. L'exercici les modula, però poquet. Aleshores, jo crec que et dona un grau de plasticitat petit que no permet, per exemple, després de lesions, que hi hagi una gran recuperació. Això no t'ho permet. El que et permet és que, tot i que hi hagi un dany, doncs d'alguna manera el que ha quedat, que no es desorganitzi tant i ajudar-lo a que faci la funció millor que faria si no hagués activitat.
I el mateix passaria amb la salut, en estat de salut. I aquí és una mica la importància que en un cervell jove potser no és molt necessari l'exercici, o sí, no dic que no, perquè bueno, tenim suficient plasticitat probablement natural perquè es pugui manejar, però a mesura que passen els anys, l'exercici sí que ens dona aquest plus de mantenir certa plasticitat que ens ajudarà a tenir un cervell més sa, però sempre en uns límits, perquè el cervell no pot ser molt plàstic perquè d'alguna manera es desorganitzaria tant que perdria la funcionalitat que té, que has après. És a dir, aleshores sempre hem de tenir en compte que si volem massa plàstics no ho volem ser. Després de lesions potser sí, però aleshores vigilem com li diem al cervell que reaprengui. Aleshores jo crec que l'exercici ens dona aquest grau que ens ajuda a aquesta vida sana, no? Que sempre diuen avui en dia, per tenir, no? Per envellir bé, una vida sana, per què l'exercici físic? Doncs l'exercici físic ens dona aquest plus que ens ajuda al cervell, i no només al cervell, tot el sistema nerviós, a funcionar més sanament, millor, perquè ens dona aquesta plasticitat. Però és una plasticitat petitona. No penseu que ens permetria ser... És a dir, si jo cada dia corro seré molt plàstic. No, seràs prou plàstic per aprendre o reforçaràs l'aprenentatge, la consolidació de noves memòries sense perdre aquesta estabilitat que necessitem. No? Una mica aquest equilibri plasticitat-estabilitat. Val? I aquí no sé si ara que està la Neus em sorgia el dubte quan he sentit la teva xerrada, ara no em sortia, si el fet que les persones facin més activitat física o tinguin més estímuls, si això també facilita... És a dir, saps què vull dir? Que tu quan deies, no?, més sensibles les persones, no?, persones més sensibles a l'ambient, no?, si d'alguna manera aquesta sensibilitat també ve donada, en part facilitada, quan aquestes persones s'estan exposades a un ambient més ric, amb més estímuls o amb més activitat. Aquí és el que d'alguna manera, no? És com que no només són els gens, sinó que la pròpia estimulació és com una mica, no?, una roda. Jo quan has dit això he pensat, m'ha fet pensar, no? Perquè dic, aleshores l'exercici físic, entre cometes, la plasticitat que ens dona seria dolenta si l'ambient és dolent? No? Bueno, dolent. Una mica això, de si també ens fa més vulnerables a l'ambient, Una mica perquè parlant d'això m'ha fet, no?, com pensar, no?, de si sempre serà bo ser plàstics o en un ambient que no és favorable no seria tan bo. Ho deixo aquí, no?, com una mica aquí em diuen el... Bueno, no sé si vols dir alguna cosa, Neus, i si voleu després us contesto el d'exercici que m'han preguntat, no sé. No, bueno, volia dir que és una molt bona pregunta, perquè passa que, clar, hi ha altres efectes fisiològics en altres sistemes que no són estrictament, no?, com molt bé ens has explicat, sistema nerviós implicat en emoció, en regulació de percepció i pensament, que potser sí que es beneficien, però, clar, també depèn. Però sí, ara m'hi has fet pensar que hi ha la sensibilitat, no sé, per exemple, a tòxics ambientals, a una mala alimentació que ingerim. Vull dir que és una gran pregunta aquesta, que no crec que estigui gens de moment adreçada a la investigació. Que tot, no, jo he dit, quan et sentia, tot s'acaba lligant, no? Bueno, vull dir, està molt més interrelacionat. No, no és tan fàcil de contestar. Fes exercici o, no, vida sana, ambient sa, tot això és més, probablement s'interrelaciona molt. D'acord? Molt bona pregunta. Aleshores, si voleu, contesto a la pregunta, no, que em feia una persona, no, sobre 5 dies, una hora d'exercici seria poc o molt. Aquí està una mica discutit. Jo el que sabia és que ha de ser un exercici que mínimament intens, és a dir, no, si val allò, m'estic 10 minutets, però probablement qualsevol exercici... És millor fer una mica que no fer res. I alguna xerrada que vaig anar fa poc, el que sí que deien és que és important que sigui constant. És a dir, si tu fas exercici una setmana i dius, he fet molt i ja no faig més, no et serviria. D'alguna manera, aquesta plàstica... És a dir, el cervell és tan plàstic que si vols que sigui plàstic, li has de donar els inputs perquè sigui plàstic. Si deixes de rebre aquests inputs, si deixes de fer exercici, d'alguna manera perds, no?, tot el que hauries guanyat, ho perds o ho deixes de guanyar, no?, una mica. Aleshores, potser més la constància que la duració o la intensitat. Això és l'últim que havia llegit.
tot i que també es parla de que s'ha de fer sovint i s'ha de fer amb un mínim d'intensitat. Massa no, perquè també s'ha vist que els atletes d'elit a vegades tenen patologies que hi ha més relacionats amb degeneració d'algunes patologies. És a dir, no està clar que un excés d'exercici, exercici extenuant, molt competitiu, sigui bo. Jo sempre penso que l'exercici és bo mentre no sigui estressant, perquè l'estrès seria un altre element que probablement ens podria anar en contra de molts processos d'homeòstasi. Aleshores, no, ha de ser... I l'altre que us vull finalment acabar, que he parlat aquí de les xarxes perineuronals, del BDNF, però òbviament l'exercici fa moltes més coses. No us quedeu amb la idea de que només... És a dir, seria multifactorial els beneficis que té, probablement està fent molts més mecanismes dels que he comentat aquí breument. Gràcies. Tenim una última pregunta. Hi havia una matxacada, però ja no hi és. De la Chloe. La Chloe, val. Mira. Sí, Chloe, com vulguis. Sí, perdó. Es que tengo una pregunta, pero no sé bien cómo formularla porque no sé si es muy relevante, pero era un poco en relación con entre la plasticidad y las hormonas sexuales, o sea, no sé si, si hay algún tipo de relación cuando hay una desregulación o... Bueno, no sé, quizás esté un poco fuera de lugar. Bueno, esto, si te digo la verdad, seguro que hay alguna relación, debe haber hormonas que son más facilitadoras. Es decir, hay estudios, pero no te sabría decir exactamente el pero seguro que hay relación, ¿vale? Porque las hormonas también tienen efectos a nivel del sistema nervioso, ¿vale? Y probablemente seguro que hay algún estudio que propone que las hormonas podrían jugar un papel también en esta homeostasis del sistema nervioso y del funcionamiento. Pasa que yo esto sí que es un tema que, pues no, creo que el estrógeno, a veces también se ve, ¿no?, dependiente si son, pues, ¿no?, hombres o mujeres, los estrógenos, los progestágenos, después con la edad. Seguro que hay relación, pasa que no te sabría contestar porque no soy experta en el tema y ahora no me suena ningún artículo que lo aborden directamente, pero seguro que hay relación. ¿Y la actividad intelectual también ayuda o no tiene el mismo beneficio que una actividad física? Es decir, al final, también mi teoría y lo que yo, ¿no?, un poco lo que me queda a mí es que la actividad del cerebro, cuando tú activas tu cerebro, también es actividad. No tiene que ser motor todo. Por ejemplo, los estímulos sensoriales también son actividad. Pero probablemente el ejercicio físico, como mueve muchas más cosas, puede que tenga un impacto no solo a nivel del cerebro, sino de otras estructuras. Por ejemplo, la actividad, si tú lees, lo que prevés que tendrás es, claro, estarás estimulando unas áreas en concreto. Probablemente cuando haces el ejercicio, el efecto sería como más masivo de todo el sistema nervioso, probablemente por este incremento también del BDNF, también a nivel, ¿no?, de la médula espinal, por ejemplo. Entonces, probablemente el ejercicio hace más, no es solo actividad, es más que esto, pero la actividad entendida, que esto también para, ¿no?, para mantener la salud, ¿no?, más aquí, más que mental, como de enfermedad mental, sino la salud, ¿no?, la homeostasis de tu sistema nervioso, la actividad intelectual, de hecho, la sociabilización. Por ejemplo, hoy en día también un hábito de vida saludable es ir a comer con mucha gente, estar a gusto y hacer sociabilización. Es decir, la sociabilización también es estimulación, también es actividad, ¿no? Entonces, probablemente lo que quiere nuestro sistema nervioso es actividad, ¿vale? Pero siempre ahora pensando otra vez, ¿no?, como lo que diu Neus, que sigui un ambient que sigui positiu, ¿no?, perquè també depèn quin estímul, probablement tampoc, probablement és, però això, una sociabilització, ¿no?, el tenir companys, companyes, amics, el que vulgueu, exercici mental, activitat mental, llegir, fer qualsevol tipus d'activitat mental. El que s'ha vist és que el teu cervell després, si hi ha una lesió, tindria com més substrat per després intentar, no?, d'alguna manera pal·liar aquesta pèrdua funcional. Això també s'ha vist, val? El fet de que la gent, pues, estudiï,
tingui una cultura, vegi, vull dir, fins i tot potser veure pel·lícules, és a dir, no té per què ser només llibres, qualsevol cosa que sigui activitat i probablement d'alguna manera, no?, que sigui positiva, no?, perquè clar, poden haver altres activitats que potser, no?, aquí no ens aniríem bé, eh? Aquí doncs, tot ajudaria a que el nostre cervell es mantingui més plàstic. Aquesta seria la idea. O sea, que seríamos más activos que pasivos. Por ejemplo, mirar la tele es una actividad más pasiva. Y exacto, entonces... exacto. Es verdad que ahora pensándolo bien, en cambio, cuando lees sí que sabéis cómo tienes que hacer un esfuerzo, activas más porque probablemente tienes que estar imaginando. Todo esto estás activando más, fuerzas más a tu cerebro a ser más activo. Probablemente como más pasiva es la actividad, para así decirlo, menos input tendría, ¿no? En menos capacidad de hacer estos cambios, dar estos inputs para que en este caso las redes perineuronales sean más finitas y haya más capacidad plástica que si eres totalmente inactivo, ¿no? Es lo que esperarías entonces, que tienes menos capacidad plástica. Sería relacionado con esto. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que ho podem deixar aquí. Han sigut dues xerrades superinteressants, que a més això, com que semblava que no estiguin connectades i al final encara sortiran col·laboracions entre grups de recerca i tot. Sí, sí. Doncs perdón, res, demà... Se m'ha desconnectat, lo siento por cortar, solo quería agradecer la resposta. Se me desconnectó el Teams, perdón, o si ho... Os dejo seguir, pero... No, ya estábamos cerrando. Demà tenim a les 6:30 quina relació hi ha entre patir experiències traumàtiques en la infància i el desenvolupament de psicosi, de la doctora Pilar Torrecillas. I tinc per aquí l'altra. De quina manera el cicle menstrual i les hormones sexuals poden influir en com recordem la por, d'en Jaime Fabregat. Us animem també que us torneu a connectar, que segur que seran tan interessants com les d'avui. Moltes gràcies a totes i ja us enviarem el link amb el vídeo d'aquí uns dies quan els pengem. Gràcies sobretot, Esther i Neus. Han sigut molt i molt interessants. Moltes gràcies a vosaltres per tota l'organització i la feina. Moltes felicitats a vosaltres. Un plaer, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, adeu. Adéu-siau. Adéu a tothom. Adéu. Adéu. Adéu.